L'Ajuntament de Cunit s'ha atorgat als socorristes i als vigilants de les platges l'atribució d'agents de l'autoritat davant de moments de conflicte amb els banyistes i aquelles actituds de desordre o desobediència que es puguin donar, per exemple, davant d'un bany amb bandera vermella. I és que l'ofegament és una de les principals causes de mort accidental a tot el món. Una mort que es podria evitar en molts casos que venen causats per la falta precisament de respecte pel mar, ni per les banderes, ni les indicacions dels socorristes, ni la nostra capacitat física. En aquest sentit, fa temps que els socorristes alerten de la falta d'autoritat i d'atenció per part d'alguns banyistes, tenint en compte que les seves vides estan precisament al seu càrrec en la tasca de vigilància i salvament a les platges. En volem parlar amb José Manuel Cavada, quart tinent d'alcalde i regidor de Platges, Medi Ambient i Habitatge de Cunit, que, com dèiem, per ara és l'únic municipi de Catalunya que reconeix que els socorristes tenen aquest paper d'agents de l'autoritat. Senyor Manuel Cavada, molt bona tarda. Gràcies per atendre la trucada de Carrer Major. Hola, molt bona tarda a tots. Si ens regim per la llei, el màxim responsable de la seguretat en una platja és precisament l'Ajuntament del municipi en qüestió. I en aquest sentit, des de Cunit, des del seu consistori, s'ha donat el pas per donar aquesta atribució als socorristes. Sí, sí, és. Moltes vegades, com bé comentaves tu abans, a vegades hi ha moments de conflicte, no? Sobretot per respectar les ordres que et dona el socorrista, no? Perquè la gent no els té el respecte a vegades en alguns moments que haurien de tenir, no? Perquè al final, tot i que sigui una feina, és gent que s'està jugant la vida perquè tot vagi bé i no perdre vides a la platja, no? Llavors, creiem que és important donar-los aquest paper, no? Tot i que no tenen capacitat sancionadora, perquè això només ho pot fer la policia local, sí que en cas de conflicte i quan acudeixi la policia, el no haver respectat al socorrista o haver-li faltat el respecte o que hi hagi hagut algun moment d'atenció, doncs tindrà exactament el mateix càstig, diguéssim, entre cometes, que si ho haguessin fet amb un agent de l'autoritat. No? Per tant, com dèiem, no és que tinguin capacitat sancionadora, això segueix pertocant a la policia local. Correcte, sí. Sí que és veritat que ara una de les coses que farem també serà reforçarem a les platges i tindrem agents de policia que seran presents a la platja durant tot el dia, no? Començaran ara quan comenci la temporada de més banyistes, sobretot el mes de cap a segona quinzena de juliol, el començament del mes d'agost. Llavors, clar, el fet de que diguéssim que la velocitat d'arribada del policia en aquestes situacions que es puguin generar de falta de respecte en els socorristes serà molt ràpida, perquè els agents estaran presents allà a la platja, no? El protocol, per tant, seria aquest, eh? Una bona coordinació entre els socorristes i la policia local. Correcte, sí, correcte. Quin és l'objectiu de la mesura? Com creuen que funcionarà? Què és el que hauria de permetre? Bueno, sobretot, el que ha de permetre és que la gent sigui conscient que el socorrista està allà no per treure'l de l'aigua, que també, no? O sigui, en el cas que hi hagi algú que ho necessiti, el traurà, no? Però diguéssim que ha estat com una figura de prevenció, també, no? Llavors, si el socorrista t'està dient que no has de fer alguna cosa, no és que t'estigui aconsellant, és que t'està donant una ordre directa, diguéssim. Allà ell és el que mana, entre cometes, llavors li has de tenir el mateix respecte que si un policia... És que és un exemple, no? O sigui, la policia t'atura per posar-te una multa perquè has fet alguna cosa malament, i tu li tens el respecte i li dones tot el que et demana i li fas cas de tot el que t'està dient. Moltes vegades amb els socorristes això no passa. T'està dient que no pots entrar a banyar-te perquè hi ha bandera vermella i la gent no li té el respecte que li hauria de tenir i es banya de la mateixa manera. Ens va passar, de fet, a Cunit ja hem posat la primera sanció aquest estiu ja a gent que s'ha banyat amb bandera vermella i, a més, que el socorrista va haver de treure perquè se'ls importava la corrent. Llavors, clar, el socorrista està allà per una qüestió de prevenció, o sigui, el rescat hauria de ser l'última de les seves tasques, no? Perquè primer estan per prevenir i llavors l'única manera que no s'hagi de produir una situació de risc és que seguim i complim a rajatabla el que ens està demanant el socorrista que fem, no? Clar, perquè el socorrista té diverses tasques, a vegades no les tenim prou clares. Quines serien?
Home, no. D'entrada, la més important és la de prevenció, no? És la d'evitar que s'hagi de produir una situació de rescat. Llavors, per això estan tot el dia allà observant com van estar les marees, com estan... Clar, o sigui, el fet de posar la bandera no és només per informar la gent d'aquella corrent, o sigui, la bandera és com un semàfor, no? Si és de color vermell, no, és que no hi has d'entrar, no? No és un consell, és una obligació. Llavors, clar, moltes vegades la gent et pots haver despistat i no haver vist la bandera, però si el socorrista et diu que no pots entrar, no pots entrar. O sigui, no és que t'estigui aconsellant, t'està donant una ordre directa, no? Llavors, ha de tenir el mateix respecte i la mateixa, el mateix objectiu que si t'ho diu un agent de l'autoritat. És un problema força habitual, aquesta problemàtica de desobediència, o és un percentatge mínim? Afortunadament, la gent és bastant sensata i no acostuma a desobeir ni el socorrista ni el codi de colors de banderes, no? O sigui, són casos puntuals, no? Però bueno, són casos puntuals que cada any, ja li dic, o sigui, fa uns dies ja van posar la primera sanció per banyar-se amb bandera vermella, o sigui, i a més, no només banyar-se, sinó que a més el socorrista els va haver de rescatar, o sigui, tens una persona allà que s'ha jugat la vida per treure't quan no hauries d'haver entrat a l'aigua perquè no estava el bany prohibit, no? Llavors, tot i que no és molt sovint, no hauria de ser mai. O sigui, no s'haurien de donar aquestes situacions. O sigui, si s'està... Una altra cosa és que, per lo que sigui, no, encara no s'ha canviat la bandera i algú s'està banyant i ha començat el mar de fons i... Vale, un poc això es pot entendre, entre cometes. Però si el bany està indicat com a prohibit, o sigui, sota aquesta circumstància mai s'hauria de donar una situació de rescat. A més, que és per al propi bé de la vida de cadascú, a més, és així. No sé si hi ha algun tipus de perfil concret, alguna edat concreta que hi hagi major incidència en aquesta problemàtica? No, les edats... a veure, no hi ha una edat determinada d'incompliment, no? O sigui, el perfil és molt divers. Tothom es creu a vegades, sigui l'edat que tinguis, l'edat que tinguis, que pots desobeir el no banyar-te quan t'estan dient que el bany està prohibit, no? No sé si la problemàtica s'ha vist incrementada també en els darrers anys o a partir també de la pandèmia algun canvi significatiu o sempre més o menys per igual? No, això s'ha mantingut més o menys igual. No, això va... No ha tingut res a veure. Per una vegada, la pandèmia aquí no ha tingut res a veure en aquestes dades. Doncs la mesura arriba precisament, això sí, per un reclam, no?, del sector dels socorristes que ja fa temps que assenyalaven aquesta problemàtica. Com s'ha tirat endavant? Correcte. Sí, com tu dius, o sigui, ve una mica de la demanda també ha sortit del sector, no?, com estàs dient. Nosaltres a Cunit, el servei de socorrisme el contractem directament, o sigui, no és que sigui una licitació d'una empresa de salvament que porta el seu personal, sinó que fem una selecció de personal i a més fem uns cursos de formació perquè moltes vegades, com que són feines només temporals, no?, perquè només és per l'estiu, acostuma a ser molta gent jove que està estudiant, llavors durant l'estiu doncs, té una manera de treure's uns diners, no? Llavors, hem fet directament nosaltres també els cursos per donar aquesta opció al jovent de tenir aquesta feina, no?, durant els mesos d'estiu. Llavors, clar, és una de les coses que sempre ens deien també, al gestionar el servei directament, doncs clar, tu tens molta relació directa amb els socorristes i el personal que hi treballa, no? Diguéssim que tu no tens com a interlocutor a una empresa, no?, que et vindria el gerent de l'empresa en concret, que et traslladaria el que fos, sinó que parles directament amb els socorristes, que són els que estan donant el servei. I una de les coses que sempre ens diuen és això, no? O sigui, el que sempre destaca més és quan diuen no, és que no se fan casos. Esclar, arrel de totes aquestes queixes, que són reincidents, que tots els anys t'han dit que han tingut algun moment d'algú que no ha volgut obeir-los o que fins i tot els ha insultat i els ha dit que ells feien el que els donava la gana, doncs clar, és quan vam decidir posar-los a l'alçada dels agents de policia en aquest aspecte, no? En plan, tot i que no poden sancionar, sí que el tracte que tinguin amb ells és com si estiguessin faltant o insultant o desobeint a un policia local. A més, no és una problemàtica concreta de les platges de Cunit. En aquest sentit, vostès s'hi han donat aquest pas. Creuen que altres ajuntaments seguiran aquestes passes o que ho haurien de fer? Home, jo crec que sí, no crec, com tu has dit, no crec que sigui una cosa que passi només a Cunit, amb la qual cosa jo crec que donar aquest suport a aquestes persones que al final s'hi estan jugant la vida perquè tot vagi bé i no hi hagi cap lamentar cap pèrdua de vida humana a les platges, no?
crec que haurien de tenir, com a mínim, que l'Ajuntament hi posi tot de la seva part perquè puguin fer la seva feina bé i els hi tinguin el respecte que els hi han de tenir i que es mereixen. En què consistirà el dispositiu de platges d'enguany? Hi ha diversos punts, no? Sí, bueno, nosaltres tenim, en total, a les platges de Cunit tenim 17 persones treballant al servei de socorrisme. Com he comentat abans, són 17 contractacions directes. Estan repartits per les torretes de vigilància i tenim dos punts fixos on fan les primeres cures i que estan en les dues platges que tenim. Tenim platja de Llevant i platja de Ponent, en tenim una cada una de les platges, que fan aquesta atenció més presencial i on bueno, fan altres tasques, com per exemple repartir polseres amb el número de telèfon pels nens per si de cas algú s'extravia, doncs porten la polsera allà del pare o de la mare o de qui hagin volgut donar per poder-los localitzar, no? I a part de tot el que és el servei de socorrisme, doncs, com ho comentava abans, ara quan comenci ja la temporada més forta de banyistes, tindrem doncs, uns 4 agents de policia local que aniran patrullant la platja contínuament per donar aquest suport en els socorristes, en el cas de que hi hagi algun tipus de conflicte o de desobediència. I sobretot també, doncs, bueno, també per fer tasques de vigilància, no? Que ja sabem que el tema robatoris i tal, doncs, a la platja és un moment que la gent pot aprofitar per agafar el que no és seu. No? Quins serien els punts més conflictius de les platges de Cunit? Suposo que les roques davant sobretot dels temporals... Bueno, les roques és un tema que sempre hi ha problema perquè, en principi, els espigons està prohibit pujar-hi. Uh-huh. Però a vegades, bueno, algú o no sap llegir o... I agrada pujar, no? Agrada pujar per saltar i tal. Llavors, és un dels punts en què sempre el s'ha d'intervenir, no? Des del servei de socorrisme, anar a dir a aquelles persones que estan pujant a les pedres que allò no, allà està per fer una funció, no és perquè ho facin servir de trampolín, perquè a part de que es poden fer mal, no és la funció de l'espigó, no? Llavors, és un tema que sí, com d'això que dèiem de possibles incidències amb el servei de socorrisme, aquest és un punt de fricció, no? D'aquell que diu que, bueno, que pot pujar les pedres igualment, llavors s'ha d'estar pendent, no? Per cridar-los l'atenció de que ja no s'hi ha de pujar. Tot plegat reforçat, doncs, amb una acurada senyalització, no? També de la zona de bany. Correcte, sí, sí, senyalitzat està, però com deia, a vegades el senyal, com que el senyal no multa, el senyal a vegades no es té en compte, no? I, igual que s'excedeix la velocitat a la carretera, hi ha qui fa cas omís els senyals que hi poses de prohibit de pujar-hi o prohibit banyar-se. Moltes vegades ho comentem, no? És una llàstima que s'hagi de sancionar perquè la gent doncs, acabi adoptant conductes que haurien de ser pròpiament de cadascú, precisament per la, com dèiem abans, perquè és qüestió de la responsabilitat individual i de les nostres pròpies vides a les platges. Sí, sí, correcte. És, malauradament és així. És una llàstima que s'hagi de tocar la cartera perquè la gent sigui conscient de que allò no es pot fer, no? Però no només en aquests... Bueno, és en general, perquè no és només a les platges, sinó que sembla que o està el policia allà vigilant per posar la multa o moltes vegades no fem el que hauríem de fer ni som responsables. Uh-huh. Aprofitem ja de pas a fer pedagogia. Recordem, ja que estem, doncs, a les banderes i el seu significat, si li sembla. Sí, bueno, a veure, la bandera verda, és el bany està permès i en principi no representa cap perill. La bandera groga s'ha d'extremar la precaució, sobretot no anar a la zona més profunda perquè comença a estar una mica al mar, una mica amb una mica de corrents o remoguda. I la bandera vermella és totalment prohibit. O sigui, ni mullar, jo que diuen, no, és que m'estic mullant els peus. No, no, la bandera vermella no hi has d'entrar a l'aigua. Mm. Quins inputs estan començant a recollir precisament per part del sector dels socorristes davant d'aquesta nova mesura? Bueno, ells estan, o sigui, la mesura l'han acceptat molt bé perquè és una, com comentava abans, és una demanda que ens portaven fent ja en les diferents temporades, quan acabava la temporada, és una de les coses que ens deien sempre, era que trobaven a faltar, bueno, aquest respecte que no els hi tenien en alguns moments, no? Ens explicaven situacions, alguna vegada que una família sencera havia perseguit el socorrista perquè li veia l'atenció i el socorrista s'havia tancat a dins del mòdul que tenen per fer les primeres atencions i trucant a la policia perquè el viguessin ajudar perquè estaven a fora, perquè bueno, no els havia agradat com els havia cridat l'atenció. O sigui, el fet aquest
tots aquests anècdotes que t'explicaven, que deies, hòstia, és que potser s'hauria de fer alguna cosa, clar, el fet que els haguem otorgat aquesta distinció, ells estan contents. Ara a veure com funciona, perquè clar, aquesta serà la primera vegada que ho farem, llavors estarem una mica expectants i a final de temporada valorarem si ha sigut una bona idea, si ha funcionat com preveiem que funcionaria i bueno, les conclusions es trobaran al mes de setembre. En aquest sentit, com s'ha informat a la ciutadania, als banyistes, perquè tinguin clar aquesta nova mesura i se la prenguin en sèrio? Bueno, a veure, no s'ha posat cap rètol a la platja que ho digui, ni efectivament s'ha informat pels canals habituals d'informació de l'Ajuntament, no? O sigui, per les xarxes socials i, bueno, i tots els canals que es fan servir habitualment. No s'ha posat res in situ a la platja que digui ojo, que sóc un agent de l'autoritat. No? Això no ho han fet, no? Molt bé. Més enllà de doncs, la major o menor autoritat que tinguin els socorristes davant dels banyistes, el que sí que és important, i abans també fèiem menció, doncs, és la seva formació com a clau, no?, per poder salvar vides davant d'aquest alt nivell que dèiem d'ofegaments que es poden produir. Correcte, sí. És això. Nosaltres des de l'any passat ja vam començar a fer una formació directa amb el fet aquest de contractar el personal directament. Ens trobàvem això que moltes vegades et venia gent que estava interessada en treballar-hi, però no tenia la formació necessària ni tenia la titulació. Llavors, una de les coses que vam treballar va ser doncs homologar tot el que havíem d'homologar per poder fer impartir aquests cursos directament des de l'Ajuntament. Llavors, aquest any ha sigut el primer any que tenim ja socorristes que s'han format al consistori, no? Que han fet els cursos que ofertem directament per fer aquesta feina. Aquesta problemàtica de la desobediència no sé si es dona de forma igual a platges que a piscines i en aquest sentit si aquesta figura d'autoritat doncs, també es trasllada a aquells vigilants i socorristes de piscines, almenys d'àmbit municipal. Sí, bueno, sí que és veritat que és diferent perquè al final la piscina és un recinte tancat on hi ha un responsable que pot agafar i dir-te que te'n vagis, no? O sigui, diguéssim que l'autoritat ja no potser del socorrista sinó també de les persones de l'Ajuntament que gestionen l'equipament poden directament dir-te que te'n vagis i listo, no? El problema amb la platja és diferent perquè al final és un espai públic, està obert i molta gent es creu amb l'autoritat pròpia d'ell de dir no, això és un espai públic i jo puc fer el que em doni la gana, no? Diguéssim que és una mica diferent el concepte, no? Al final a la piscina et poden fer fora perquè és un lloc tancat. La benentesa, senyor Cavada, per, si li sembla, parlar també i referir-nos doncs, a la taula de municipis per un litoral sostenible, per la importància de treballar en aquest sentit també. Sí, bueno, la taula aquesta que encara estem pendents encara de veure quina forma jurídica li donem, perquè de moment som uns ajuntaments que tots els regidors de platja ens reunim periòdicament. Anem des de l'Ajuntament de Sitges fins a l'Ametlla de Mar, algun ajuntament entremig no hi és, però bueno, gairebé tothom s'hi va sumant perquè ho troben. Al final, la problemàtica que tenim a les platges és comuna perquè la platja no entén de fronteres municipals, llavors els problemes són molt comuns. I bueno, i ara, aprofitant que ara hi ha una tendència renaturalitzadora, no?, de guanyar. Estem acostumats a que sembla que la platja sigui un parc urbà, no? Ens agrada anar allà i no ens molesta que hi hagi herbes, i ens molesten, o sigui, una sèrie de coses que les herbes no et molesten al bosc, però a la platja sí, no? I dius, al final és un espai natural igual i hi ha un ecosistema que està funcionant i ha de tenir el mateix tracte, no? Llavors, si tu com a ajuntament fas alguna acció renaturalitzadora i estem acostumats a això i els veïns no ho fan, tens molts problemes, no? Perquè els veïns es queixen, perquè mira el poble del costat, mira quines platges tenen, que només hi ha sorra i aquí està plena d'herbes i tal. Llavors, clar, com que tots ens hem anat trobant en aquestes cosetes, el fet d'anar tots a la una fa que totes aquest canvi d'idea que ha de calar la gent, que la platja és un espai natural i com a tal s'ha de respectar de la mateixa manera que respectes un bosc, llavors, totes aquestes mesures que són impopulars, entre cometes, perquè la gent està acostumada a una altra història, si les fem tots de manera conjunta, doncs és molt més fàcil fer-li entendre a la gent que no és una bogeria del regidor de torn d'aquell municipi, sinó que és una cosa que ha vingut per quedar-s'hi i que en principi és una tendència que tots els municipis aniran seguint, perquè al final, com insisteixo, la platja no és un parc urbà, la platja és un entorn natural. I el que no és natural és que a la platja no hi hagi vida, no? Que no hi hagi herbes o que no hi hagi petxines. Hi ha gent que fins i tot es queixa de les petxines perquè diu que es punxen els peus, no? O sigui, per posar un exemple, estem acostumats a que la sorra ha d'estar immaculada
i no hi pot haver-hi vida, entre cometes, i no, això no hauria de ser així. Llavors, treballar de manera conjunta a tots els municipis i fer accions conjuntes i anar tots a la una facilita una mica que la gent vagi captant el missatge de que el que estàvem fent fins ara no era el normal, que el normal és que a la platja hi hagi vida. De fet, i a més molt important, doncs, que és un problema de tots i que doncs, tots hi hem de posar de la nostra part. Unes platges que enguany també moltes d'elles s'han vist afectades pels temporals. Quin és el cas de les platges de Cunit? Com han fet aquestes gestions? Nosaltres, afortunadament, els temporals no ens han afectat. Nosaltres ens va afectar molt el Glòria, perquè va ser molt fort i ens va trencar un parell d'espigons, llavors ens va entrar l'aigua una mica fins al passeig marítim. Però, afortunadament, nosaltres és veritat que els espigons que tenim ens aturen molt la força d'aquests temporals i normalment no tenim grans problemes quan hi ha aquestes gotes fredes que omplen de sorra i d'aigua moltes primeres línies de mar de molts municipis. Nosaltres, la veritat és que en aquest aspecte som afortunats, no hem hagut de lamentar. S'ha hagut de fer alguna aportació de sorra, això sí que es va fer el Ministeri ara fa un parell de setmanes, perquè s'havia perdut una mica de sorra, que de fet la taula aquesta també va sortir també una mica arrel dels temporals, no? Crec que va ser el Glòria, perquè bueno, hi ha tot el tema de la tendència de renaturalitzar al principi. El que fan les arrels de les plantes que hi ha a la sorra és retenir aquesta sorra, no? Perquè tots tenim el mateix problema i és que cada cop tenim menys sorra. Tots els municipis del litoral, el mar és el nostre principal actiu, no? Perquè som el que som, perquè tenim la platja. Llavors, arrel de tot això, bueno, es va veure que s'havia de canviar la tendència i que al final el que fan les herbes de la platja és precisament és també aturar aquesta pèrdua de sorra quan hi ha temporals tan bèsties que a més, cada cop seran més freqüents, no? De moment, un estiu doncs, on les platges de Cunit doncs, comptaran, com dèiem, doncs, amb aquests socorristes, amb aquest paper d'agents de l'autoritat, una mesura que ha tirat endavant doncs, l'Ajuntament de Cunit i que esperem doncs, que sigui positiu i ajudi a solventar aquesta problemàtica a la que avui ens hem volgut referir. José Manuel Cavada, quart tinent d'alcalde i regidor de Platges, Medi Ambient i Habitatges de Cunit, moltes gràcies per l'atenció, per haver passat pels micròfons de Carrer Major. Que vagi molt bé. Moltes gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Bona tarda. Adéu.